El món mira avui cap als Estats Units, on d'aquí a poques hores, a les 5 i mitja de l'hora baixa, hora espanyola, Donald Trump prendrà possessió com a president del govern. Trump, que arriba al poder a mig de fortes protestes, ha dit en els actes previs a la seva investidura que farà feina per tornar a unificar el país. En el seu darrer discurs, abans de convertir-se en el 45è president dels Estats Units, Donald Trump prometia un veritable canvi al país. Estaven cansats de veure el que estava passant i volíem un canvi. A partir de demà veurem una cosa increïble. Unes paraules pronunciades a l'acte del Memorial de Lincoln com a prèvia de la presa de possessió. Amb el vicepresident electe Mike Pence i les seues respectives famílies, Trump prometia de nou que convertirà Amèrica en una gran nació. Farem Amèrica gran una altra vegada. Trump es convertirà en president avui a les 5 i mitja de la tarda hora espanyola. Abans veurem el tradicional passeig per l'avinguda de Pennsylvania, acompanyat de Barack Obama cap al Capitoli, on jurarà el càrrec i després pronunciarà el seu primer discurs com a president. I mentrestant continuen les protestes. A Washington s'han produït enfrontaments entre partidaris i opositors del president electe. És un pallasso, deia aquesta dona. No pot ser president del govern, afegia, un sentit contraposat al d'aquest seguidor del magnat. Diu que la gent no s'hauria de posar furiosa ni de mostrar la seva pena. I a Nova York, activistes com Michael Moore i artistes com Robert De Niro, Julianne Moore o Cher alçaven la seva veu contra Trump. Farem feina cada dia perquè surti del poder. Protestes també a l'altra part de l'oceà. A Londres demanen a Trump que construeixi ponts en comptes de murs.